Pernís, pernís, vale? I s'ha d'escampar amb el pincel. Amb tota la fulla. Vale? I després posarem la purpurina. Vinga, molt bé, va. Vinga, agafa el pincel tu ara. Sí. Tot, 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 el vent fereix la nit per dins la tempestat. Mariola, estàs trencant el pisell. Agafa el Biel. Molt bé, Biel, una miqueta més per aquí. Perfecte, deixa'm el pisell. Vinga, ara, ara t'ho dono. Ja ho sé. S'aboca i es tira a sobre. Com si plogués. Sembla pluja. Mira, posa la mà. Calla. Falta una mica de color. Què et sembla? Doncs vinga, a sobre de la cartolina. No, tira a sobre. Ja està. Ja està. Ja està. Ja està. Que xulo. Ja està. Deu el pinzell. Vol volar, deixo anar, ni puc ni el vull amagar. Vol volar, deixo anar, ja et veneix a tu. Hola. Maco, eh? L'has de posar per tot arreu. Vinga, Ariana. Molt bé. Estem? Vinga, aviam. Sergi, tu ja tens prou, eh, carinyo? Té. Agafa aquest. No, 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 no. Al revés. Espera un moment.